Teniu informació d'actualment com està la realitat a Grindavik? Si després del Covid, per exemple, a nivell de turisme ha baixat la pressió? La pandèmia va fer que aquesta il·lusió que tenia el país en aquest moment pel turisme, el primer any que vam anar nosaltres, és un país de 330.000 habitants, va haver 1,5 milions de turistes, l'any següent 2 milions. La Covid ho va parar i el projecte mateix del restaurant va parar, però coses del turisme i del capitalisme que és capaç de treure profit de tot. Este volcà que en aquest moment ens va pillar com un anunci és el volcà que ara hi ha actiu, va entrar en activitat uns 9 mesos després, i el volcà li va donar nova vida al turisme i el nou Brikian. De fet, el Brikian avui s'anuncia com la base de partida. Aquest volcà que podria en aquell moment pensar que es menjaria el poble i que afortunadament ha sigut un poc més lluny i la lava cap a un altre costat, de sobte el volcà li va donar vida al Brikian i al turisme. Com acaben dos valencians a Grindavik? Nosotros descubrimos el sitio como un turista más. Conocíamos el país de viajes anteriores y fueron 12 años regresamos o 15. Y yo voy con la familia y un poquito huyendo de estas rutas habituales porque fuimos a la Blue Lagoon y no habían tickets. Miramos en la guía y dijeron, aquí en un pueblecito del sur de pescadores hay una sopa de langosta muy buena. Y entramos a este sitio que era como lo que habéis visto, una capilla, una cueva, donde había ingredientes para contar una historia. Volvemos a España, se lo cuento a Rafa y Rafa cambia las vacaciones. Ese verano se va para allá y va tirando del hilo y conoce esta gente y esta historia que corría el peligro de desaparecer y por eso Ali, el dueño, uno de los dueños, nos dice qué guay que hagáis una película, pero tenéis que hacerla rápido porque esto va a desaparecer. Y ahí es cuando decimos, ya tenemos los malos, ya tenemos el final de la película, vamos a lanzarnos a ello. També com va ser el procés d'entrada i també la comunicació amb ells. Al final van passar moltíssimes hores en ells. Jo aquest estiu que vaig de vacances, jo vaig habitualment a la cafeteria, començo a conèixer les històries personals i un poc hi ha un intercanvi d'idees. Ells heu vist que són uns grans oradors, els islandesos, i en aquestes converses vam establir certs vincles de confiança. Ells tampoc entenien molt bé què volíem fer nosaltres allà, nosaltres tampoc ho saps al principi, no estàs molt segur. I després, el jo turista, jo viatge intercanviant cases. Jo intercanvio ma casa en altres persones i tal. Una de les persones que vaig intercanviar la casa jo aquest estiu era un documentalista que és el coproductor i coguionista d'aquesta història. Jo li vaig explicar que havia anat aquest estiu per conèixer aquesta cafeteria de la que m'havia parlat Pepe. Ell al principi era molt escèptic, se'n va vindre i la seva presència va ser molt important. El fet que hi haguera un islandès en mi va ser com el que va obrir les primeres portes. I després ja era autònom. Nosaltres durant 2 anys que vam estar anant i tornant, nosaltres passàvem dies sencers de matí a nit en ells. I al final ens assimilaven com a part dels parroquians, jo què sé, coses tècniques però que són molt significatives. Al principi la cafeteria és molt xicoteta, ubicar la càmera, tot i que érem un equip xicotet, sempre estàs allí present. Ens costava, per exemple, microfonar a la gent, o teníem un micro, el so era un poc precari perquè tenies que guanyar aquesta confiança. En l'últim viatge nosaltres arribàvem pel matí i quan ells entraven s'alçaven el jersei. Perquè ja estaven tan acostumats a nosaltres que sabíem que érem els friquis de València que venen a fer la pel·lícula. Per ells era molt natural, no pensaven en nosaltres. Quan paràvem de rodar ens fèiem un cafè tots els dies, dinàvem junts, els veiem pel poble, se separaven a fer-nos bromes i a riure-nos de nosaltres per lo del volcà, que al principi creien que s'estaven quedant en nosaltres perquè ens paràvem pel carrer, lo del volcà, i nosaltres, que tios. I no sé si que n'hi havia una relació de confiança que es fa passant hores allà, passant hores en el país més car del món i que vam tindre també la sort que al final, com és un poble, jo què sé, Herman, el senyor este que té tots els negocis i que és com un empresari, el de l'escopeta, ens va allotjar en un dels seus allotjaments turístics i ens va convidar. Vull dir, això ens va permetre estar més temps allà, però també és com a símbol de com ells ens van acollir. Ens tenien allà i ells no entenien molt bé què anava a passar en la pel·li, què fèiem, però se sentien còmodes i és una qüestió d'hores de parlar en ells en anglès. Nosaltres no parlem islandès, ni entenem l'islandès, que és un tema de la pel·li també.
Però bueno, en les hores i en la confiança de que hi havia un islandès en nosaltres al principi, ens vam fer al lloc i bueno, ara som amics. Si vaig entendre bé, quan revisàveu el material us estàveu adonant literalment del que havien dit, o sigui, quan estàveu gravant no enteníeu el que deia. El nostre coproductor, co-guionista Olafur, islandès, estava amb nosaltres i sobretot els primers viatges jo li deia, Olafur, tio, dime algo, de què parlen? I dia, parlem de xorrades. Parlen de xorrades, estan tot el dia parlant de pesca i són uns pesats. I jo, però home, dime algo més específic. No, xorrades, jo no sé què aneu a fer en això, xorrades. I clar, i després un poc la sensació nostra va ser de... Clar, jo no havia pescat en la vida, no? I ells eren pescadors. Ens recordava molt aquesta idea de pescar, no? Sempre els diem, ostres, ens heu ensenyat a pescar, no? Nosaltres anem allà, calem la xarxa, no sabem què està passant, traem, i quan tornem a València comencem a mirar allò i és una roda de camió vella, un bidó rovellat, i després t'apareixia un cofre en tesors, com aquesta conversa en poesia entre Ali i Aussi, el boxejador. Però n'hi havia molt de tresors, la veritat, per a ser honest. També n'hi havia molt de pesca i moltes coses, però n'hi havia molts tresors. I és veritat, descobríem poc després d'aquest primer viatge, comencem a... perquè nosaltres acabem el primer viatge pensant que estem locos i que va ser un desastre. Després d'aquest viatge tenim confiança i també tots, de que només hi havia que deixar-los parlar, perquè eren, estat gentola. Si vau fer un passe amb el màxim dels protagonistes, no sé si a Grindavik o a Reykjavik. Doncs mira, ens ha passat, esta setmana ho recordàvem, ens ha passat en esta pel·li una de les coses més guais que ens ha passat en un documental en els nostres protagonistes. Després de l'estrena en Sant Sebastià, Pepe se va quedar en Sant Sebastià, jo me'n vaig anar al Festival de Reykjavik, que era la primera volta que ells el veien. Jo crec que ells mai van saber molt bé què era aquesta pel·lícula, el qual ens assustava especialment, perquè tu sempre tens una responsabilitat en les persones, en el documental, i en ells especialment, perquè ens havien obert, a ells es costa, aquesta intimitat, i nosaltres l'havien tingut. I Ali, quan va acabar la projecció, se va acostar, teníem una relació d'amistat, però físicament en un islandès així tan propera no me va sorprendre que se m'arrimara tant, i me va dir, Rafa, i me va dir, no vaig imitar-lo, però me va dir, Rafa, estic orgullós de mi mateix. I va estar molt guai perquè no va dir res de la pel·li, però va ser molt bonic perquè ell se va donar compte que això que ells feien de manera natural i que no sabien molt bé per què ho feien, hòstia, de sobte se van donar compte que era molt important i que també eren conscients en aquest moment de que això havia desaparegut. I va ser el més guai que ens ha passat mai, de veritat. A mi me va impactar. Me va dir, estic orgullós de mi mateix. I després ja me va dir, bueno, la pel·li m'agrada, no sé què. Però va ser superbèstia. I crec que al final és això, la dignificació d'aixòs xicotets bars que n'hi ha així en el barri, en qualsevol barri en Barcelona, imagina també, i d'aquesta gent. Ostres, va ser molt bonic que ell se senguera orgullós de lo que havia fet, i que prenguera consciència de que el que feia no era simplement passar els dies allí. Recordo el primer cop que vaig veure la pel·li en ple confinament, en aquest cas per la pantalleta de l'ordinador, que a mi em ressonava en el sentit que aquesta pel·lícula hi ha una llavor de com sortir de la situació que estem ara, que és la comunitat. I això, petits racons que té valor per si mateix i a vegades han de venir dos tios de fora per fer-te veure que el que estem compartint allà i literalment el que estem compartint ara aquí, el fet de que quan la gent s'ajunta passen coses i és important i això, no sé, volia compartir-vos més el comentari que no pregunta, però també per saber com a vosaltres. Cuando arrancamos la película, la primera idea que teníamos era no salir del bar, o sea, estar allí como una persona más y estar escuchándolos y hacer una película de conversaciones de bares. Cuando tiramos del hilo y vemos que hay una subhistoria encima, que todo tiene un final y sobre todo que esta gente que hace años se reunía en torno a una hoguera, que ahora se reúne en un bar tomando un café, una cerveza, pues corría el peligro de desaparecer. Como acabamos con todo, acabamos con estos lugares y poco a poco estos lugares de reconocerse y de ser comunidad desaparecen. Y aquí yo no sé si en Barcelona queda algún sitio, por nuestra zona no creo que quede nada. Es terrible, no hay solución. Jo us voldria preguntar
o sigui, el documental està fent molt bon recorregut per festivals i amb molt bona acollida, no només de crítica, sinó de públic. I m'agradaria si heu pensat o heu reflexionat o sabeu quina és la clau de l'èxit del documental, perquè aparentment és un documental d'un ritme molt lent, d'una introspecció molt profunda en una comunitat que està a anys llum dels nostres paràmetres culturals, lingüístics, etc. Per què creieu que ha connectat tan bé, i més això, en uns temps on de vegades en els documentals se'ns està demandant molta acció, molta denúncia, molt ritme, etc. Sí, crec que n'hi ha algunes claus. Primer, que en els festivals els que van a la sala van convençuts de veure la pel·li. Entonces, si t'avorris al principi, tires endavant, no? I que això possiblement en aquest altre consum més ràpid i això no ho tindries. Però sí que quan te dones a tu mateix el temps d'entrar en la pel·li, jo crec que sí que un poc ha estat en molts països, i fins i tot en Àsia, ha estat en molts festivals, i hem trobat que sí que hi ha una cosa que sí que connecta i que solen comentar-nos tots. Diuen, ostres, jo conec a un senyor que té una ferreteria no sé on, i clar, en realitat és el que ens passava a nosaltres. Nosaltres veiem este bar i veiem el centre de València. Jo visc al Carme, al centre de València. Jo veia el Carme ara, però clar, veia la costa de València fa uns anys o quan jo era xicotet. I crec que aquest punt de que te dones compte, de sobte comences a donar-li valor a la gent que tens al voltant, jo crec que sí que la gent l'ha captada i crec que és el que els connecta, dir, ostres, igual no estic tenint cura d'aquestes coses o no li dona la importància, un poc com li va passar a Ali quan em diu, estic orgullós de mi mateix, que te pots sentir orgullós de cuidar-te d'aquesta manera. I jo crec que sobretot és el punt que sí que hem trobat de connexió en tots. A la gent li desperta aquesta idea de, ostres, no m'havia donat compte que és el meu veí el que està en perill d'extinció, o te'n recordes d'aquest veí que va desaparèixer l'any passat, que va baixar la persiana. I això sí que passa en Croàcia. Croàcia és mediterrani, compartim moltes coses del Mediterrani, però que passa en altres països, perquè el turisme està allà i nosaltres som els primers, estem en el moment de la història de la humanitat que nosaltres, els occidentals, més barat i més fàcil és viatjar, i és molt guai, perquè també ens està donant l'oportunitat de conèixer a gent, però que tots som viatgers, i entonces també estem en els dos costats, ens viatgen i ens consumeixen a nosaltres, i fins i tot en països desenvolupats, imagina't en el centre de París, com viuen els ciutadans això, i també eres viatger, i d'alguna manera dius, ostres, clar, és igual. Que a nosaltres ens va passar, vam dir, és que nosaltres som culpa de la desaparició, perquè tu vas en la idea romàntica quan viatges de que, ostres, jo he trobat un lloc autèntic, no el dels turistes, l'autèntic, i quan preguntes a l'amo, com me va passar a mi, diu, no, és que ens van a fer una oferta a un hotel perquè com tu n'han vingut milers, saps, l'últim any. I jo crec que aquest és el punt en comú, que crec que és un fenomen que sí que és realment global. Per exemple, Xina està viatjant en massa, i fins i tot els japonesos, nosaltres tenim una relació amb Japó, però els japonesos diuen, els turistes venen així, els xinos venen així. O sigui, que crec que és algo, este moviment de persones, que s'ha aturat durant un temps, però que ara s'està obrint, i que estaria bé que viatjarem d'una altra manera, i aquest fenomen sí que l'està vivint molta gent, i ahir sí que se troben identificats. I penso que pot ser això. I després que, quan t'arrimes molt a les persones, ostres, la ironia, la simpatia, la tendresa, tot això, clar, en la denúncia, en el documental de denúncia, a voltes estem contant una història gran, i a voltes pareix que canviar el món és molt difícil quan el món se te fa tan complicat, però quan t'aproximes a la persona, ahí connectem tots i veus que pots fer xicotetes accions com a personeta que poden fer coses. Jo crec que això també, nosaltres sempre en les nostres pel·lis és algo que naturalment en si, sempre ens acostem molt a la personeta que és capaç de fer alguna cosa que nosaltres no hem sabut fer o no hem estat prou atents a fer, i jo crec que això també funciona, la proximitat a les persones. Creieu que queda sopa de llagosta en les altres parts del món, o d'ací uns anys serà tot una closca i no hi haurà res, no hi haurà aquestes històries i serà tot això, un per atraccions?
hay que ser realista y yo creo que todo desaparece, ¿no? Desaparece la memoria, las fotos se borran, acaba la sopa, acaba la langosta y yo no hay solución. Nosotros nos damos una solución, nosotros enseñamos qué está pasando, que hay que ser consciente de cómo nos comportamos, però jo no sé bien cómo arreglar esto. I esto. Sobretot quan viatges després, no? Ara que viatjarem una altra volta i no ens hem de privar, doncs viatjar d'una altra manera, però sí, n'hi ha una lògica molt més gran com el volcà, que és més gran que tu, i el volcà un poc per a nosaltres, que va ser una casualitat, que estàvem allà i de sobte va començar a tremolar la terra i vam acabar allí, era un poc això, n'hi ha una realitat molt gran que és difícil enfrontar-se a ella. Però a nivell individual sí que podem viatjar sense trepitjar-ho tot, o pensant en aquestes persones o viatjant d'una altra manera. Jo crec que sí que podem fer-ho. Però sí, una solució fotuda, a veure qui planta cara a la lògica del capitalisme, que ha acabat enviant a gent a consumir el volcà mateix. Pensaven que el volcà els menjaria i en la Palma ho estem veient també. Això, dir-vos que el mes vinent estrenem un nou docs del mes que es diu Mothers, que mostra una realitat al Marroc que també ens toca molt més de prop del que ens imaginem, us el recomano molt. I també l'Obster Sub es torna a passar el proper 9 de novembre aquí al Cinema Girona, hi ha més passes a Barcelona i a Catalunya, si us ha agradat recomaneu-la, que és la millor manera perquè la gent del vostre entorn la pugui gaudir. Pepe, Rafa, moltes gràcies. Donem pas al concert i que tingueu una bona nit. Gràcies. Doncs ja el dedico als dos directors aquesta cançó. Vale. Hola. I després em diran si l'han sentit o no. No, el millor és el primer cop que la senten. Però bé, es diu Staul og Hnífur. Þegar ég vaknaði morguninn þú komst inn til mín. Förin þitt eins og silki, andlitið eins og postulín. Við bryggjuna bátur vaggar fljótt í nótt. Mun ég deyja, mig dreymdi dauðinn sagði, komdu fljótt, það svo margt sem þér að segja. Ef ég drukkna í nótt, ef þeir mig finna, þú getur komið á mig sótt, þá vil ég á það minna. Stál og hnífur merkið mitt, merki faralds verkamanna. Mitt þitt og þitt var mitt meðan ég bjó á meðal manna. Drukkna í nótt, ef þeir mig finna, þú getur komið á mig sótt, þá vil ég á það minna. Stál og hnífur merkið mitt, merki faralds verkamanna. Mitt var þitt og þitt var mitt meðan ég bjó á meðal manna. Stál og hnífur merkið mitt, merki faralds verkamanna. Mitt var þitt og þitt var mitt meðan ég bjó á meðal manna. Takk fyrir.